Bé, recordeu que estàvem l'últim dia amb aquesta espècie de borratxera de dades, aquesta espècie de, diguem-ne, de sol i gent, oi? I dèiem, si recordeu, que entre, no ho dèiem així, però ho dic ara jo, entre qualsevol dels dos extrems de la hiperesfera, que la hiperesfera, cada categoria té una altra oposada. Doncs entre una categoria i la seva oposada hi ha infinitat de passes intermitges possibles. Normalment, en el model nostre, saltant de categoria en categoria, no n'hi ha gaires de passes. N'hi ha 4, 3, 2, 5, una cosa així. Perquè si no, entre mig no hi ha categories, diguem-ne. Explico? Però, treballant més el model, podríem anar intercalant coses i es poden posar el que es vulgui. A lo millor arriba un moment posant una cosa tan fina, cosa que pot passar. I no és cap utopia, perquè, per exemple, quan van definir el metro, van definir-lo així. Llavors va semblar que es podia dividir en centímetres i en mil·límetres, i ja està. Ja n'hi havia prou. Per la qual vol dir, això multiplicar-lo per la 10 milionèsima part del quadrat, no m'ha dit res, per 10 milions, per 40 milions, i tindríeu les subdivisions de la meridià de la Terra. No? I s'havia arribat al mil·límetre. I va dir, Déu-n'hi-do, ja està bé. Doncs avui dia, micres i coses més petites que micres, molt més petites que micres, però molt més petites que micres. Armstrongs i no sé què més, bé, ja no me'n recordo, però hi ha unes coses petitíssimes, no? Perquè s'ha necessitat en mesurar coses molt petites. Longitud d'ona, per exemple, de la llum i coses d'aquestes, no? I aleshores, doncs, s'ha subdividit molt. Això vol dir que el model aquest nostre, que hem fet 80 categories i que, per tant, entre dues oposades en trobo unes quantes, diguem-ne, no? Anant d'aquí cap aquí, doncs en trobo 2, 3, 5 nivells, el que sigui, no? Si vas passant per totes et trobes les 78 restants, però si tens d'anar fent així, no? Però si fas una línia recta, pots no trobar-ne cap, però pots trobar-ne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, potser, un màxim, no crec que n'hi hagi cap continuïtat. Doncs, però aquestes categories marquen unes fites, com si diguéssim, buscant el que teòricament és la línia recta, perquè aquí tot és corb, la circunferència màxima, la curvatura mínima, diguem-ne. No? Doncs, però això en comptes de dividir un 2, 3, 4, 5 parts, ho podíem dividir en 100.000, 2.000, 3.000, 100.000, 1 milió de parts. I això és el que he fet aquí. O sigui, que entre plasma i món l'he dividida per aquí en 10 parts i per aquí en 100. És a dir, cada una d'aquestes 10 l'he subdividit en 10. D'acord? Això és una hexagaiada, diguem-ne. En el model anàvem sense fer aquestes divisions tan fortes. Ens havíem aturat a les 80, i els 80 representen 4 o 5 o 6 divisions anant d'un lloc a l'altre. Però ho he fet expressament perquè es vegi les possibilitats del model. I a més també perquè aquesta sèrie és una sèrie que aquí està molt treballada. És a dir, i a més jo tinc a darrere, és a dir, la justificació d'aquesta pàgina, tinc pàgines i pàgines que tu hi has fet el curset de ciència, no? I saps totes aquelles detalls que tenim de cada era d'aquestes i que desapareixen tals i que apareixen uns tals i que no sé quantes coses, bueno, és a dir, tot el que està posat aquí pels científics més moderns, els Sicaui, i el dia de la tesi doctoral, aquell del Bassaram Nicolescu, que és el científic de París, etcètera, que ensenya física moderna, doncs ho va dir, diu, si aquest model té l'avantatge que malgrat sigui molt innovador i que abarqui coses rares d'altres civilitzacions i tal, no obstant es basa en els avanços de la ciència moderna. No és utòpic, diguem-ne, no ha marxat i ha fet una cosa totalment nova i diferent del que s'ha fet fins ara, no? Sinó que té en compte, això els agrada, enteneu? I a més, ells, estic seguríssim que això s'ho ha mirat amb lupa i aquí diu moltes coses. I les coses que diu representen una síntesi que m'ha costat molt de fer, que no l'he trobada enlloc escrit amb aquesta seriació que tinguen aquí, és a dir, aquesta sèrie així. I convenç, és a dir, hi ha senyors que en tenen d'aquí, hi ha senyors que en tenen d'aquí, hi ha senyors que en tenen d'aquí, i ningú havia vist això tot seguit. I aleshores ho miren i diuen, ai carai, doncs potser sí que va així això.
De tota manera, té un element de convencionalisme. És a dir, jo he dividit unes distàncies que el veus una mica més ni que menys. És a dir, jo el que he procurat és que totes les passes importants tinguin més o menys un lloc equivalent, segons la seva importància. Per això és a ull. I potser doncs, em diran alguna, no, això ho has d'apretar més cap aquí, aquí has d'encabir alguna cosa que t'has deixat, que és molt important i tu no la tens en compte. Què diria? Per exemple, ja veureu aquí, quan parla de l'era, entre la cel·lular i la metazoica, es posa pluricel·lulars, vegetals, fongs. És a dir, fins a l'anterior que posa colònies Volvox, aquests són unicel·lulars, són éssers unicel·lulars. I llavors es passa als pluricel·lulars amb una espècie de nivell diferent, que aquí és el 0,370, si no m'equivoco, del 370 al 375, el veieu? A veure com has dit això. Del 0,370 al 0,375. Sí. Que posa pluricel·lulars, vegetals, del fong, sí, sí, ara, ara. Mil milions d'anys abans de Jesucrist. Sí, això és el que trobo que ens hauries de, només com a mostra, perquè tot és impossible, però una, explicar-nos totes les xifres perquè sí, ho tinguem i llavors sí, ho puguem prendre sí, nota sí, sí, sí. I aleshores ja, nosaltres ja ens ho treballem, no? Sobretot per la gent que no sap massa ciència pot ser d'una ajuda extraordinària, això. Clar. I en realitat hauria d'explicar una mica grosso modo tot, ho hauria d'explicar grosso modo tot perquè si no no s'entén gaire. Tu el que em demanes és que expliqui totes les sèries, no? Sí, o sigui, una línia. Sí, una línia, totes les coses. Perquè llavors ho podem aplicar sí, a tot i anar. Però de tota manera, deixa'm acabar això que et deia. Sí. Et diu, els pluricel·lulars posa vegetals i fongs. En realitat, pluricel·lulars toca tota l'era metazoica. És la inauguració de l'era metazoica. I llavors, dintre d'aquesta era, aquest subnivell són els vegetals i els fongs. Un altre opinarà que els fongs requereixen un nivell diferent. Després suposo que notareu un altre convencionalisme, és que per què s'ha de dividir en 10, amb 10, i per què els 10 amb 100? És a dir, perquè no hi ha 80 d'aquestos, 40 d'aquestos, 35 d'aquestos i 90 d'aquestos. Enteneu? Si mireu, per exemple, l'era social, doncs parlo de família, barri, ciutat o municipi, comarca, regió, país, nació, si mireu on anireu trobant això. Sí, sí, sí. Ara, i per què no posem doncs, comunitat de veïns, per què no posem carrer, per què no posem, què sé jo, doncs, continent, no sé si m'explico, això es pot subdividir d'altres maneres, no? Jo ho he fet a ull, però procurant que hi hagi un equilibri global, que diríem és el mètode, o sigui, el mètode global el que busca és primer seleccionar categories, per distingir-les de les anècdotes, de les coses que passen cada dia, que són massa i no es poden pas controlar totes, no? Aquelles que són més determinants, i després procurar que tinguin una certa igualtat d'importància i llavors donar-los una igualtat de distància. Que veieu la intenció metodològica, no? Llavors aquí hi ha un experiment d'això. És discutible. Evidentment que es podria discutir bastantes coses aquí. Però com a conjunt, a mi el que m'interessa més és el conjunt, no el detall. Però he tingut cura de que el detall fos important i fos seriós respecte dels coneixements. Però és que a més és, actualment la ciència, sobretot la física, ha arribat a un coneixement tan gran de lo petit i de lo gran que s'atreveix a fer ja una espècie de visió de conjunt, que se'n diu cosmologia, cosmologia científica. I aquí està recollida aquesta cosmologia científica moderna. Aquesta és la teoria del Big Bang, per exemple, no? Aquí aniria el Big Bang i aquí aniria el moment present. Hi hauria tota l'evolució. Bé, això una cosa. Una altra cosa. És interessant aquí veure que aproximadament, perquè, bueno, abans, això és una, veieu, és una semicircumferència. Per què és una semicircumferència? Això és anar de plasma a món. Si recordeu, si teniu una dificultat, pregunteu-me, De plasma amunt hi ha 180 graus, esteu d'acord o no? Ho veieu clar? Que hi ha. És a dir, és mitja volta. És dir, pot ser per un costat o per l'altre. Llavors però... ja seria la volta sencera. Però vull dir, arribar de plasma amunt pot ser per un costat 180 o per l'altre. Per anar de plasma amunt es pot anar per 30 milions de llocs. Però si tries un... És 180. És 180 i a més
i hi ha una altra predeterminada tornada que tanca aquest cercle. Exacte, això ho vull dir. Això és el que volia dir tu. Sí, sí. Doncs aquí, no sé si recordeu, jo us vaig dir que aquí hi havia objecte. Sí, al mig. En el 250, sí. Doncs hi havia objecte. Per què? Perquè aquí el que he fet és una columna o una sèrie d'objectes. Un àtom, una molècula, una cèl·lula, són objectes. M'explico? Un nucli, un quark és un objecte, un mesó és un objecte, un leptó és un objecte, què sé jo més, què hi ha aquí, tots són objectes, diguem. Des de que comença, no? Sí, el que passa és que on més clar es veu que és objecte és aquí al mig. Si ara agaféssiu la bola sencera, per exemple, aquí fem servir aquest ara, per exemple, i busqueu objecte, veu que està aquí, objecte? Doncs, podria fer servir la teva, però ara ja m'ha sortit aquesta, és igual. Doncs, fixeu-vos què posa, de cara a món posa afinitat, i de cara a plasma posa bosó. Bueno, què vol dir això? Que on més clarament és objecte és al mig, és aquí. Aquí és més bosònic i aquí és més afí. Què vol dir això? Ja ho explicarem. Però el meu problema és que no hi ha cap criteri que s'aguanti gaire estona perquè és corb. I les coordenades que controlen són rectes. Entens? I van marxant. És a dir, una cosa que està aquí molt ben aparellada amb la coordenada, aquí ja està perpendicular a la coordenada. I per tant va canviant, no? I per tant la noció d'objecte és diferent aquí d'aquí. Aquí, d'aquí. És a dir, si aquí hi ha plasma i aquí hi ha objecte, aquí té d'haver-hi bosó, aquí. I si aquí hi ha objecte i aquí hi ha món, aquí té d'haver-hi afinitat. Ja direm per què, però hi ha d'haver-hi. De la matèria. Dit d'una altra manera, aquest trajecte, des del punt de vista de les 80 categories, té 1, 2, 3, 4 i 5 salts. Allò que dèiem, no? 5. Per passar d'una cosa a la seva contrària, es troba tres categories intermitges. Ho veieu? Més? Tres. Aquesta. Ah, sí, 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 sí. I amb la primera i l'última són 5. No, les 5, això ho veieu. Són les 5, en realitat són 4 salts. D'aquí, aquí, 1, d'aquí, aquí, 2, d'aquí, aquí, 3 i d'aquí, aquí, 4. Sí. D'acord? Sí. Aneu agafant gimnàstica una miqueta de tot això? Sí, d'alguna manera és 4 i 5. Per cadascuna d'aquests camins es podria fer això mateix. Clar, exacte. És aquí, d'aquí a aquí, d'aquí a objecte, d'objecte a bosó i de bosó a plasma. Exacte, exacte. És curiós que me'n recordo que fa un any o dos que anàvem cap a Antoni Gros, que era ara fem una reunió amb els de Randa, i aprofitava, anava amb aquest del Nicolescu i amb el Jean-Luc Herbert, els francesos, que m'entenc molt malament, perquè ells parlen francès i no sé gaire, quasi vigents, i els hi volia explicar pel tren, me'n recordo anant a Vic, els volia explicar la noció meva d'objecte. Perquè nosaltres, tal com estem acostumats, sobretot en el curs primer, entenem per objecte el que aquí en realitat és afinitat. Els objectes, aquí en el model, tenen una cara mundana i una cara plàsmica. I la cara mundana, per exemple, com que aquí objecte coincideix amb àtom, és l'àtom. L'àtom per mi és l'objecte perfecte, en aquest sentit. Per què? Perquè té una cara mundana, que és allò que ens explicaven a l'escola del sistema planetari. Recordeu que hi havia una espècie de sol al mig que era el nucli i que els electrons eren com planetes que rodaven al seu voltant. Això, d'això se'n diu tècnicament l'àtom de Rutherford, era un senyor anglès que a finals de segle 1898 o així va proposar l'àtom així, que té molt mèrit perquè en aquell temps ningú sabia el que era un àtom. Es pensava que n'hi havia res dintre, que era indivisible. Àtom vol dir no divisible. I aleshores, a final de segle, just a final de segle, es van començar a descobrir l'electró i els protons i altres cosetes d'aquestes. El protó no ho sé, però és l'electró sobretot. I les partícules alfa. La Madame Curie i abans el Becquerel van descobrir, van fer urani i radi, que es van posar en una espècie d'imant magnètic molt fort. I llavors van posar una placa aquí fotogràfica i van sortir tres rajos. Un que no variava, alfa, beta i gamma. I el gamma era radiació pura, el beta eren electrons i l'alfa eren partícules alfa. Que és el que els va matar. Exacte, és el que els va matar.
sí, sí. Ah. Va morir irradiat. Sí. Bé, ens anem molt lluny. Només volia dir que l'objecte aquest, diguem-ne, és això, no? Però fixeu-vos, la paraula afinitat què vol dir? La paraula afinitat no l'entengueu en el sentit subjectiu que té. Dues persones són afins, vol dir que són amigues. No ho mireu així, perquè si no ens enredarem. Afinitat aquí només vol dir, allò que us vaig explicar un dia, que són estructures que s'aguanten per una espècie d'equilibri entre que ni es fonen ni fugen. Això és l'afinitat. És a dir, si no hi hagués afinitat, fugiria, s'escamparia i es perdria l'objecte. Però si es funguessin, que serà el bosó, si es funguessin també es perdria l'objecte. Enteneu? No es perd del tot perquè queda alguna cosa, queda el bosó, però poden precipitar-se dintre del bosó 3 milions d'objectes. Ho enteneu què vull dir? Llavors, totes aquestes partícules d'aquí tenen tendències bosòniques. I aquestes d'aquí tenen tendències a acabar més estructurades. La química, per exemple, és, dir, és molt estructurada, la biologia, l'organització de la biologia és molt estructurada, no es fon l'estómac amb el cervell, m'enteneu què vull dir o no? És a dir, s'aguanten separats però lligats. I això és la noció d'afinitat, que és la base de la clàssica noció d'objecte que teníem sense estudiar, diríem, popular. No? Un objecte és una cosa que té extensió, i extensió vol dir que unes parts estan fora de les altres parts, però no tant que s'evapori, sinó que s'aguanten unides. És que això també és afinitat, clar. La visió, podríem dir, vulgar o col·loquial, sí, sí, subjectiva. Subjectiva. Afinitats selectives, hi ha un llibre famós que es diu, sí, les afinitats selectives. Metafòricament també, perquè els àtoms són amics. Sí. No es fonen entre ells, però s'han abraçat. Sí, sí. S'estimen, es volen. El que passa és que jo d'aquí excloc els efectes. Clar, La part afectiva sentimental d'això, que això és objectiu, això vindria per la banda d'aquí, per la banda subjectiva. Metafòricament. Per la banda subjectiva. Sí, sí, metafòricament. Exacte. Bueno, no sé si ha quedat una mica clar això que us he explicat, no? Que aquí hi ha afinitat, aquí hi ha objecte i aquí hi ha bosó. Sí. El plasma és una espècie de pasteta en què tots els bosons s'ajunten, bosònicament, i el món és una meravella, és el superobjecte. Objecte extern. El que passa és que jo el que faig, això és interessant perquè ara durant tota aquesta segona part ho estarem fent contínuament, el que m'agradaria és que rectifiquéssiu els que vau fer el curs primer, que tots l'hem fet, oi? La noció d'objecte identificada amb això. És a dir, l'objecte té una cara estructural, diguem-ne, i una cara pasteta per darrere. Tots els objectes tenen un fons pantanós. I al mig, l'objecte aquest pròpiament, sí, no és precisament una abstracció, aquesta cosa neutral, que no és ni una cosa ni l'altra. Sí, la paraula abstracció es pot usar en molts sentits. Nosaltres no la usem en aquest sentit, perquè l'abstracció va cap a teoria, sí, entens? Va cap aquí. Cap aquí dalt. I cap a la pràctica és concreció. Sí. I això està al mig. Esclar que té abstracció, té 50% d'abstracció, però té 50% de realitat. És a dir, la diferència entre l'abstracció pura, que seria el concepte, i l'objecte, és que la gent quan diu objecte vol dir una cosa que existeix. Sí, sí. En canvi, quan diu concepte és una cosa que està a la ment només, que és abstracte del tot. Sí, sí. El que passa que té un aspecte abstracte perquè nosaltres aïllem aquest respecte als altres. I en aquest sentit sí que és abstracte. Per això li dono 50% d'abstracte i 50% de concret. Però llavors, el ser neutral, no ser ni mundà ni plàsmic... No barregis, perquè això no té res a veure amb concret i abstracte. No té res a veure. No. Tres vegades, una altra història. Llavors, com li podríem dir això? Això ja podem buscar un nom una vegada, és l'evolutiu, el genètic. Lo genètic és dir, que genèticament comences per tenir una espècie de llavor mutant, que és involutiva, que és pastosa, que és plàsmica, que és bosònica, i després una dimensió evolutiva, que és còsmica, que és estructural, que és oberta, que és afí, que té afinitat. Deixem-ho així? Sí, sí. Va, perquè és que si no, no passarem d'aquesta pàgina. I llavors aquest senyor protestarà. És l'encarregat d'avisar-nos d'aquest despavilament. Bueno,
Només volia dir-vos, abans d'entrar en detalls, és que l'oposada d'aquesta, és a dir, la que tanca el cercle, aquest cercle, aquesta via, és la que passa per subjecte. Sí. Suposo que ho enteneu. Sí, sí, sí. Torna aquí, és a dir, fixeu-vos, plasma, bosó, objecte, afinitat, món, intenció, subjecte, felicitat, plasma. Hem anat aquí per la banda més aviat verda, entre la verda i la blava, i tornem entre la groga i la morada, la violeta, com se diu. El que veieu, no? És l'oposada. Per què? Objecte i subjecte. Estem oposats en el model, màximament oposats. Que ho enteneu, això? Fixeu que seria bonic que haguéssim fet la roda completa i aquí anéssim posant els subjectes d'aquests objectes. Sí, sí. Ho veieu o no? És dir... Es podria fer això? Oh, esclar. Bueno, el model ho permet. Però el que passa és que llavors les concrecions aquí científiques que... La ciència és una tangent. És una tangent. Aquí, en aquesta part d'aquí. Una recta, segons tot allò que dius tu, és una tangent, i clar, no té res a veure això. Però aquest del Nicolescu, que és el nostre representant en el món de la ciència, està sempre preocupat pel subjecte. I em diu, l'únic que no sé és com passar del subjecte a l'objecte. Llavors jo li faig tot de passarel·les per passar de l'objecte al subjecte. Però això és una altra història. Ara estem parlant de passar de plasma, no d'objecte a subjecte. Deixem-ho, I aleshores jo he fet aquest detall només en el tema, diguem-ne, científic. Fixeu-vos que aquí hi ha objecte, i aquí hi ha ciència. Està al costat. Podríem dir que això passa per objecte o passa per ciència, però més aviat és el resultat objectiu de la ciència. La ciència crea objectes. La ciència crea objectes, és la seva funció, crea objectes. La ciència observa fenòmens i crea objectes, que se'n diuen objectes científics. Si us interessés, hi ha un tractat tècnic, i tenim un llibre del Mosterin que explica aquests objectes científics, quines condicions tenen, una cosa molt rigorosa, però ara deixem. Bé, doncs ja sabeu que no la volta, no? Més o menys, sabeu per on passa la volta aquesta. Bé, aleshores, només una mica d'explicació de l'esquema aquest global. Primer de tot, anem per la banda de dintre, aquests 10 nivells. Fixeu-vos que, en rigor, si poséssim categories, les hauríem de posar al mig dels nivells. Per exemple, això ja ho és, al mig. A l'era plàsmica només és mitja. Per tant, doncs, el punt 0000 és el mig, diguem-ne. Vols dir que l'altra meitat està a la part subjectiva? Sí, exacte. Llavors, el següent mig seria el 0,050. Després l'altre, el 100. Després el 150, el 200, el 250, el 300, 350, 400, 450 i 500. És que ho enteneu, que vull dir? Això són àrees, diguem-ne. Això són àrees i el punt està al mig de l'àrea. Però són segments. Són arcs de circumferència. S'entén això. És a dir, quan es posa un nom, per exemple, era hadrònica, els hadrons sobretot estan al mig, que en aquest cas serien els 150. Sí, sí, sí. D'acord? Bé, aleshores, el criteri que hem seguit és un criteri rectilini, per tant dolent. Però sempre és igual, és a dir, estem tots acostumats a pensar rectilini. I quan dius objecte i ho apliques aquí i aquí, has fet això recte. Perquè aquí no és objecte ni aquí és objecte, l'objecte només és aquí. D'acord? I per tant, dir que aquesta és una sèrie objectiva és mentida. Només és objectiva perquè al mig. Perquè per aquí és afí i per aquí és mundana. I per aquí és bosònica i aquí és plasma. Que ja no és objecte, no solament això, sinó que està perpendicular a l'objecte. 40 graus, que és el como. És el més contradictori, el més barallat que hi ha, diguem-ne. D'acord? Bé, doncs ara també us diré un criteri que més o menys es compleix sobretot pel mig i per les puntes ja no tant, i ens hem d'anar acostumant a aquesta curvatura mental. Consisteix en aquesta regla següent. Però de pronta són tot fenòmens naturals, és a dir, està basat en l'evolució real de la naturalesa, no de la intervenció de l'home tecnològica. És a dir, que això s'ha produït sense que l'home ho controlés. S'ho ha trobat, l'home. Llavors,
cada grau d'aquestos està fet d'una síntesi molt original, que s'hauria de definir, d'elements dels graus anteriors. Normalment són del grau anterior, però de vegades són de graus anteriors. És a dir, cada grau té uns elements i una síntesi. És a dir, és un conjunt que té elements. Per exemple, els nuclis, aquí era nuclear. Un nucli, oi, és una síntesi d'hadrons i prou. D'hadrons i mesons que estan aquí dintre dels hadrons. És a dir, que el nucli està fet, és un conjunt fet a base d'unir els elements de l'etapa anterior. L'era atòmica junta nuclis per fer nuclis molt complicats. Per exemple, el nucli de l'heli és el que se'n diuen partícules alfa. Doncs en qualsevol àtom complicat hi ha nuclis molt complicats, que hi ha diverses partícules alfa. I sobretot, original de l'àtom és que agafa leptons, que són els electrons, que els hi posa l'escorça aquesta. La molècula està feta d'àtoms, la cèl·lula està feta de molècules, els metazous estan fets de cèl·lules i més coses, més detallets de darrere, no?, que s'hi barregen. Però, diguem-ne, fonamentalment ve a ser això. S'entén una miqueta? No és rigorós del tot, perquè la naturalesa és molt capriciosa i fa el que li dona la gana i no segueix esquemes, es fa falta, i els esquemes sempre són aproximacions. El que passa que ens serveixen bastant. I l'únic que fem és fer esquemes que serveixin d'aproximació, i si surt un senyor després que fa un esquema millor, canviem d'esquema. Aquí tenim provisionalment aquest. Per tant, una miqueta està explicat, no? Aleshores, ara explicaré el pas d'una era a l'altra, molt de pressa, ja seguint això d'aquí. Això d'aquí, allò que preguntaves tu. Només el que són les quantitats aquelles, que fas una línia només. És a dir, primer, la primera línia és una numeració meva del model. Aquest 0, 0, 0, 0, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Això és una simple numeració. És una simple numeració, meva. És control de model. Numeració, control, posarem. Sí, és dividir en 100. Penseu que això és interessantíssim, que es pot subdividir indefinidament, Aquí hi ha 3 xifres decimals, però en podria haver 15. I, per exemple, totes les capes geològiques, que són una pila, són subdivisions de coses d'aquestes, que ara ens les trobarem per aquí. I has fet un 1 és el tot. És exacte. La divisió de 1. Exacte. Segueix sempre el meu sistema mètric. Sí, sí. El 0. És aquell que posem una C petiteta. L'1, el cercle màxim. Això mateix. Bueno, això una cosa. Aleshores, les lletres, és a dir, totes aquestes paraules que posa per aquí, són l'explicació del nivell, o del subnivell. D'acord? No estan perfectament fets, és a dir, alguns potser s'haurien de posar. És a dir, els que estan posats com si diguéssim subratllats no sempre són encertats, però tendeixen, diguem-ne, a definir la cosa i de vegades afegeix després altres coses que també hi cauen dintre, o el que sigui, com això que llegíem, pluricel·lulars, vegetals, fongs. A més, cada 10 n'hi ha un important que marca tots els 10. El del mig, no? Doncs no sempre, perquè per exemple ara dèiem això de pluricel·lulars, veus? Aquest pluricel·lulars, que ja no sé on és, ja no sé on és pluricel·lulars. Ah, pluricel·lulars, aquí. Sí, aquest marca el pas de la cel·lular a la metazoica, que metazou i pluricel·lular són sinònims. És a dir, que no es podia estudiar alguna forma de fer-ho més rigorosa, però el que he fet és posar unes paraules que siguin el més indicatives possibles. El dir pluricel·lulars vol dir entrada dels pluricel·lulars, aquí, no? Que són els vegetals i els fongs, l'entrada. Sí, sí. Però tots els altres que venen també són pluricel·lulars. Ai, tant, tots. M'explico, per tant, hi han certes incorreccions que s'han d'endevinar. Per tant, això, diguem-ne, és l'explicació, que després en parlarem. I llavors, l'última sèrie de números és la cronologia real, tal com se sap avui dia, aproximada, perquè hi ha coses que no venen d'un milió d'anys. El que passa és que aquesta cronologia és molt difícil de fer, i llavors s'ha fet de dues maneres, és una mica difícil d'entendre. Fixeu-vos, se suposa que el Big Bang, que és el plasma, va ocórrer fa 10 o 54. És que, a més, he posat sup i no és sup, és súper, eh? Això està equivocat, eh?
Són potències, això. Ah, són potències, tot. Sí, això són potències. Està posat avall, al peu, eh? Ja, ja tant se m'endona la sentència com el millor. Sí, però, esclar, potència vol dir 10 per 50 i tantes vegades multiplicat. Bueno, un moment. Imagineu-vos que el Big Bang és el zero. Sí. Llavors, si busqueu el 250... O sigui, el número, com a número nostre, no? Bueno, el 245, entre 245 i 250, veureu que posa més 7.500 milions d'anys. Això són milions d'anys. Això. Això són milions. Fixeu-vos, el mes, eh? El mes. Dit d'una altra manera, a la meitat del camí hem fet 7.500 milions d'anys. Per tant, al final, en el món, hauria de posar 15.000 milions d'anys, que és el que hi he calculat. És a dir, es discuteix l'edat de l'univers i es discuteix si té entre 10 i 20 mil milions d'anys. No se sap. I a lo millor tindrà més o tindrà menys al cap d'uns quants temps, que s'ho miri més bé. D'acord? Per tant, el mig camí és 7.500 milions d'anys. I posa més 7.500 milions d'anys. Però immediatament posa menys 7.500 milions d'anys. Sí. Que vol dir que falta això per arribar al món. Són dues cronologies. Un no comptes a partir del zero i l'altre fas marxa enrere des d'avui. Com si aquí hagués nascut Déu. Exacte. No aquí, no, aquí. No, aquí va néixer Jesucrist, aquí al final. Bueno, per tant, aquí és el zero. El menys 7.500 és com si hagués... Llavors això és abans de Jesucrist, per tant és menys. Sí, però com és que primer és més, i que a partir d'aquest punt... Però no repetir-te, és que estàs obsessionat pel que em dius tu i no l'escoltes. No, a veure, digues. Aquí hi ha dos zeros, un zero aquí, un zero aquí. Sí, d'acord. Aquest és el zero original. Sí. I llavors es va acumulant i va augmentant, ara ho veurem de detall. Va augmentant fins a 7.500 milions d'anys. Sí. Llavors, aquest zero és l'era cristiana. És l'era cristiana. Llavors, això és anterior a l'era cristiana, però tots són menys. El que passa que l'era cristiana és una miqueta més enrere. Llavors està aquí, l'era cristiana. Està, veus això que posa estat mundial, civilitzacions, guerra tècnica, això de guerra tècnica, ho veieu o no? Civilitzacions, guerra tècnica, menys 330, sí. És la, això, he posat aquesta data, perquè és la data en què Alexandre Magne va conquerir Tir, que va ser en el 330. Alexandre Magne va conquerir Tir, i aleshores ho va fer per primera vegada amb una màquina de guerra. Fins aleshores no hi havia màquines de guerra, no eren guerres tècniques. Eren guerres d'arcs i fletxes, i destrals, i espases, i coses d'aquestes. Però allà van inventar dues coses, la catapulta mecànica i la ballesta mecànica. I llavors van saltar les muralles. Fa 330 anys. Què? El 330 anys abans de Jesucrist, Tir no, l'emperador que no agafava Tir va estar un any assetjant Tir i no va poder-lo agafar. I llavors li va venir un tio i li va dir, escolta, jo he inventat un tracte. 2.330 més o menys. Què? 2.330 més o menys. Sí. Menys 4 anys. Bueno, exacte. Però aquí jo he posat el 0, aquí el 0 l'he posat en el naixement de Jesucrist. Sí, sí. Per tant, si és abans és menys 330. Oi? I llavors tot va amb menys, fixeu-vos, tot va amb menys. Sí, sí. Menys, fins a 750.000 milions d'anys aproximadament, que és la meitat. I per això posa menys i més. Més comptant des d'aquí i menys comptant des d'aquí. Ara, aquí, aquest punt, que això és com una frontera, igual com fem a l'era cristiana, comptem menys abans i a partir de Crist més... Tu vols fer néixer Déu, a Déu. No, per què aquí vas agafar aquesta xifra? Perquè els números ens surten possibles. Si no surten impossibles... Saps què passa? Que també hi ha una altra qüestió. I és que aquí les coses van molt de pressa. I aquí també van molt de pressa. I vaig s'entretenen. En canvi, per aquí van molt lentes. Llavors m'interessava que els números que varien, això és molt fàcil d'arribar aquí, això no és, ara us ho explicaré, però no sé si teniu una idea d'aquests números que volen dir, unes coses horribles. Això vol dir, fixa't, per exemple, agafem-ne un. Energia de Planck. Energia de Planck. Posa més... 10 elevat a menys 51, no? Posa això. A menys, ah sí que és menys. No, menys. És a dir, és més, és una cosa positiva, el 10. El 10 és una cosa positiva. Vol dir que és aquí hi ha 0, doncs aquí hi ha més que 0. Hi ha 1, 2, 3, el que sigui, no? Hi ha més que 0, per això posa més.
Però fixeu-vos quina quantitat és això. Això equival a 0,000000000000 fins a 51 zeros i un 1 al final. 0,51 zeros i un 1 al final. Anys. Anys. No milions, ja. Aquí ja no es parla de milions. És dir que això és... Dècimes de segon. Exacte, són no dècimes, no. Milèsimes. Remillonèsimes de segons. 0,00051 vegades. No. No, mira, mira, escolta, és igual a 1 partit 10 elevat a 51. Sí, però això no sé, si, no sé si li arregles o li enredes. Sí, no, molt bé. No, home, per no haver-lo... 10 elevat a 2 és 10 per 10, no? És dir, ell t'està dient que és 1 partit per 10 elevat a 51. És igual a 1 partit 10 elevat a 2. I totes les potències negatives, i així ho sabràs. A veure, 1 partit per 10 elevat a 51. Sí, que és afegir 0, 0 i després dividir. Si aquesta expressió et diu alguna cosa, és a dir, un trencat que el denominador és molt gran, el trencat és molt petit. Molt petit, clar. I t'estalvies de posar els 51 zeros. No, no, esclar, no, jo sí. Només he posat un parèntesi, 51 sí. Entre els zeros, vull dir que hi ha... I aleshores, tots aquests números d'aquí, fixeu-vos, ara no ho tinc a davant, però això ho tinc apuntat en un esquema molt maco que ho explica molt bé, però imagineu-vos, per exemple, que un any, ara no ho sé exactament, un any té 10 elevat, què sé jo, 20 segons, suposem. 10 elevat, un any, 10 elevat a 20 segons. Sí. O si voleu vosaltres, sí, un any és 10 elevat a 20 segons. Doncs 10 elevat a 20... És... A més 20, no? No, és que... No cal posar-hi més, si no diu menys... És igual, ara, és que ara hauria d'anar a buscar, deixa'm que vagi a buscar, si de cas, que és el que li agrada la Montserrat, que m'aixequi per buscar. Això tu ja saps de què va, perquè ja has fet el curs. Sí, sí. Mira, això, per exemple. Sí, sí. Aquí hi ha l'edat en anys. Un segon, un minut, una hora, un dia, un any. Això està en anys. Per tant, un any equival a 10 elevat. Deixeu-me mirar això aquí. Està tant 3, 4, 5, 4, 3, 2, 2, 0, 2, 4, 6. 10 a la debat de 0 és un any. Ah, això és. 10 a la debat de 0 és 1. És 1. Doncs fixeu-vos on està l'1, aquí. Un any. Està entremig del nucli d'heli còsmic i el nucli d'heli estel·lar. Sí, perquè dir, l'altre és 10 elevat a menys 4, 4 i el següent ja és positiu. Ja són 2.700 milions d'anys? Sí. 2.700 milions d'anys. Fixa't quin salt. Positiu? Jo? D'aquí de l'heli còsmic a l'heli estel·lar. Exacte. Han passat 2.700 milions d'anys. En canvi, aquí hem passat d'una a l'altra mil·lèsimes de segon. És a dir, dit d'una altra manera, aquests nivells no són proporcionals al temps. Utilitzant geomètricament iguales, però... Però que el temps, no solament això, sinó que hi ha una filosofia implícita molt interessant, i és que el temps que nosaltres estem acostumats, que és el temps solar, només val per aquest tros d'aquí. Per aquí no val, i per aquí tampoc. I no obstant, nosaltres el fem servir per la vida corrent, i és una equivocació. Llavors, aquest nerviosisme que hi ha actualment és degut a que estem intentant portar un ritme solar. I és una altra història, és a dir, el temps aquest és perpendicular al temps solar. I ens hem d'inventar una altra noció de temps per nosaltres, ara, perquè si no acabarem tots bojos. Perquè en el temps solar el que està passant ara va una acceleració terrible que és insuportable. Si tenim l'esquema de temps solar, que és el tema de l'esquema del rellotge, és a dir, el que està passant ara, això que està passant amb internet, per exemple, que és una bogeria, una autèntica bogeria, doncs, és perquè va per una altra manera, és com els electrons. Tot això d'aquí no es pot mirar amb el temps solar, perquè va molt de pressa, massa de pressa. En mil·lèsimes de segon es fan uns canvis importantíssims que revolucionen. Només, perquè no m'equivoqui, per exemple, el nucli de l'heli còsmic seria 0,4 zeros, 1, oi? D'any. 0, seria 0,0001. No, 4 zeros no, perquè el 4 també compta.
Ai, l'1 compta. És 3 zeros i un 1. I un 1. Seria això. Són 4 xifres. És una 10 milionèsima d'any. 10. No, milionèsima, no. 10 mil·lèsima. 10 mil·lèsima d'any. La 10 mil·lèsima part d'un any. És a dir, de l'origen del món. Una mil·lèsima. És a dir, per anar de l'origen del món fins al nucli d'heli còsmic, hem tardat una 10 milionèsima d'any. Una 10 mil·lèsima d'any. Que és un segon, una cosa així. Ja, ara us ho diré exactament. Una 10 mil·lèsima... A veure quan serà això. És una hora. Una hora. Sí, aproximadament, eh? Aproximadament és una hora. O sigui que a una hora d'haver arrencat l'univers, i estava aquí. Hosti... Teneu la cosa? Totes les eres. I no obstant, aquestes eres són importantíssimes, tan importants com aquestes altres que van molt a poc a poc. És a dir, dit d'una altra manera, si agafeu la coordenada temps així, i aquí poseu aquesta divisió nostra, aquesta divisió així, és a dir, la 100, doncs fa una espècie de corba així. És a dir, aquí corre molt de pressa, és a dir, passes moltes eres en molt poc temps, de sobte aquí passes molt poques eres en molt temps, i després aquí torna a accelerar-se tot una altra vegada, fa aquesta corba. I això és el que està ficat aquí dintre. El qual vol dir, a més això per mi és una confirmació de la curvatura nostra. És a dir, és una confirmació de que l'esquema corb és el bo. Perquè el concepte de temps només val per aquí, i aquí es desfigura i aquí es desfigura. Només val per aquí. Escolta, té sentit la pregunta aquesta que faré. Junt que hagués viscut en aquest ser humà, no? Conscient, en aquesta part, sí. La sensació, bueno, és una mica... Sí, sí. De nerviosisme seria igual. Que hagués tingut és la mateixa, no? Exacte. Aquí hi ha una partint d'una acceleració terrorífica, hi ha una desacceleració. I aquí, partint d'una lentitud, hi ha una acceleració, és invers. És a dir, el procés és invers, no? Per això, aquí corba així i aquí corba així. M'explico, no? És invers, aquí també, clar, una cosa així, sí. I l'altra és així. Allà es podria donar una idea, potser el que viatja en una aeronave, que exacte. Està dintre, que no, nota, que no veu que... Tot això és, no? tema de ciència-ficció. Que no té sentit de la velocitat. Exacte, és el que diu l'Einstein. Sí, la part de dalt es torna a accelerar. El que passa és que la part de dalt es torna a accelerar perquè la dividim així, perquè entrem en la convenció de dividir-la així. Exacte. Totes aquestes coses, perquè si diguéssim pluricel·lulars i ens quedéssim... Amb aquest és el criteri. Pluricel·lulars, sí. Doncs aquí no s'acceleraria. Sí. Però això és el que jo en dic la gradació qualitativa. És a dir, el criteri que he tingut jo per fer aquestes divisions és qualitatiu. És a dir, realment, el dibuix m'ha costat bastant de fer, perquè l'he fet a trossos, és a dir, en els llibres de ciència hi ha un trosset, i a més no hi ha aquesta gradació, sinó que són curves i que apareixen rectes, perquè això d'aquí és una cosa rara, això d'aquí que he fet una espècie de trampa, oi? Que en comptes de ser normals, les divisions són el que se'n diuen exponencials. És a dir, aquí, diguem-ne, aquí hi ha 10, aquí hi ha 100, aquí hi ha 1.000, cada divisió d'aquestes multiplica per 10. Normalment és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no, és 1, 10, 100, 1.000, 10.000, 100.000. Per això aquí les eres se m'aixafen, oi? Es fan cada vegada més estretes perquè aquí ja no corre tant. Aquí el que m'interessa és posar aquests segons, aquestes dècimes de segon escampables perquè passen moltes coses i vull que es vegin. D'acord? Va. Però fixeu-vos que aquestes eres era quàntica, són aquestes eres d'aquí. Aquests números 0, 1, 2, 3, 4 és una divisió que teníem abans, que anàvem de l'1 al 10, però que ara ho hem arreglat amb aquests altres números. Bé, doncs aquí hi ha el Big Bang, no? I al principi tot era una pasta, total. Llavors ells parlen de, em sembla que diuen, 3 o 4 plasmes, 4 plasmes diferents, 4 nivells de plasma. Sí. Plasma 0 és aquest tros d'aquí. Plasma 0 vol dir que no se sap res. Llavors és aquest, aquí posa temps de Planck, aquí també posa... Tu m'has preguntat, energia de Planck, eh? Hi ha energia de Planck, hi ha temps de Planck, hi ha espai de Planck, hi ha una sèrie de coses. Vol dir que tot el que és aquí és subquàntic. Per sota del quàntum. Exacte. Vol dir que l'univers, a més, està comprimit, que tot això és expansió de l'univers cap aquí. I que tot l'univers és més petit que un quàntum de Planck, que un, que el primer, que
aquell 0,0000 fins a elevat a menys 27 hèrgis per segon. Pues tot l'univers estava allà dintre, per fer-vos una idea. El plasma zero, si neteu... A la mònada, aquesta. Sí, exacte, és la mònada original, no és la mònada, és la llavor. La llavor, la mònada és tot. La mònada és l'origen i el final. Sí, bueno, sí. Aleshores, això se'n diu plasma zero. Veieu que la segona ratlla posa plasma zero? Llavors, el plasma 1 és suficientment expansionat l'univers, que és tot aquest tros d'aquí, perquè apareguin els fotons, és a dir, perquè aparegui la llum. Igual que en el llibre del Gènesi de la Bíblia, facis la llum el primer dia i el primer dia es va fer la llum. És curiós que veiem París preguntant com pot haver-hi llum si encara no hi ha el sol? Doncs resulta que la llum es fa abans que el sol, bastant abans, en la ciència moderna. Això se'n diu plasma 1, només hi ha fotons. Llavors, si aneu seguint, veureu que no sé on posa plasma 2. A veure qui ho trobeu primer. Aquí. Sí. Plasma 2, quasi bé la ratlla... Sí, de la... 0,070. Sí. Això mateix. El mig de la... En el plasma 2 apareixen els leptons i els quarks, que són les primeres partícules, perquè fins aquí tot eren ones, no hi havia partícules. Els fotons, l'Einstein li diu partícules, com si fos una partícula, però són ones. Llavors, són les partícules primeres, més bàsiques, més senzilles, més petites. Leptó vol dir lleuger. Doncs aquí hi ha les més petites. Llavors, en aquesta etapa, segons deia abans l'Antoni Trepat, millor dit, en l'etapa anterior, l'etapa 1, hi ha 1 i 0. El que passa que jo els separo perquè parlo d'objectes. Si parlés de fenòmens, tenia de barrejar-los, perquè hi són tots dos. Hi ha ones, hi ha llum, i a més hi ha coses subquàntiques. Aquí també n'hi ha d'això, avui dia, aquí, per aquí n'hi ha d'això. I és misteriosíssim, i crea partícules, del no-res, i d'una manera atzarosa crea partícules i antipartícules contínuament, està creant aquí per aquí al mig. Doncs això encara és això. A més, per aquí també hi ha llum, per tant també hi ha això. Per això és un fenomen, això que estem veient aquí, això. És fenomènic, oi? Però llavors aquí ho tenim classificat objectivament com si fossin prestatges, i no es barreja els prestatges, enteneu? És una altra manera de pensar. Doncs aquí, quan apareixen els leptons, hi ha leptons, el plasma 2 és leptons més fotons més quàntums, més subquàntums, d'acord? Plasma 3, a veure què el troba. A les 120... Al límit del... Exacte. Plasma 3, apareixen l'era hadrònica, aquí diu barions reals i lliures. Tot això ho hauria d'explicar més, però no vull, perquè si no ens hi passarem. Això, qui vulgui, que vingui a un curset de ciència i li explicarem en tot detall. Quin glòpens és aquest? Falques publicitària. És el 47, però em sembla que no es pot treure perquè... No, però es pot fotocopiar. Més endavant demanar-li la... Sí, sí. Perquè aquí està explicat cronologia com es va anar descobrint tot. És a dir, és una cronologia dels descobriments científics. 47, has dit? 47, sí. És a dir, això, el que no sé, abans de copiar-vos-els, l'hauríeu de fullejar per veure si us serveix, perquè no sé si s'entén. Tu què et sembla? S'entén el que diu aquí sense assessorament? Difícilment, sí. Bueno, feu la prova, mireu-vos-ho, que potser sou molt més llestos del que em pensava. I ho entenem perfectament. General 98, aquest. Bé, aleshores aquí hi ha el plasma 3, no? D'acord? El plasma 3 ajunta això, això, això i això. És a dir, ajunta les quatre eres. D'acord? La plàsmica, la radiant, l'electrònica quàntica i l'hadrònica. Entesos? Això és l'entrada de l'hadrònica. Aleshores, en aquest plasma no hi havia el que hi ha ara, no hi havia aquest món, sinó que era una pasta, que un raig de llum no podia donar dos passes sense que xoqués. I llavors no hi havia manera de veure res. És a dir, ara l'única manera que tenim de veure això, o allò, és que la llum arribi fins aquí sense xocar. D'acord? I la llum no xoca amb la llum, però xoca quan troba
matèria, corpuscles, i no els atreveix. Alguns sí, per exemple el vidre, els transparents, però els que no són transparents no els atreveix. Doncs bé, llavors hi havia un merder, però d'això, de leptons i de parcs i d'aquestes històries i de drons, maçons i barions i tot això, que estava, era un món tan espès perquè us he parlat del temps, però us podia parlar de l'espai, no de les longituds, i us trobaríeu una cosa, que el món encara és petit així i aquí ja té de ser-hi tot, no? Quan diu aquí que apareixen els drons vol dir que el món és suficientment gran perquè hi càpiga un dró i llavors apareix el primer dró. Entenem què vull dir? Que inclou totes les eres anteriors, tot el dels de dintre aquell dró. Sí. No dintre de la dró, dintre de la dró, la dró apareix quan tot el de més no desaparegui, a més hi cap ell. Sí. Bueno, no insistim més perquè ens passaríem estones. Vai? Aleshores, però fixem-nos una cosa curiosa. El pre-quantum, aquesta part primera, el zero aquest, genera parelles de partícules. És a dir, un positró i un negatró, un neutró i un antineutró, un, és a dir, matèria i antimatèria, continuem així. I aquesta matèria es crea contínuament d'una manera aleatòria, atzerosa, però atzerosa total, no hi ha manera de controlar-la. Aleshores, doncs, arriba un moment en què l'univers es comença a refredar, i al refredar-se, això, per mantenir-ho separat, es necessita molta energia. I a l'escampar-se l'univers, com que sembla que l'energia original és constant, doncs cada vegada toca amb menys energia per unitat de volum d'aquest univers que s'expansiona. I llavors es refreda. Llavors al refredar-se, aquests dos, pum, es tornen a juntar i es tornen a fer quàntics. I es tornen enrere. Això és el que diuen, cauen no sé què, veieu que posa, cauen no sé què, cauen no sé què, cauen no sé què. Primer cauen els més grossos, és a dir, els últims que havien entrat són els primers a caure. Sí, cau la força regla, la unitat de la... Està carregat de caigudes. Hi ha com a mínim 10 caigudes o 15, no sé quant. Que perd intensitat. No, que desapareix, que desapareix. I torna enrere. És a dir, aquí és quan s'acaba el plasma. És a dir, el plasma, mentre estan oberts és plasma. I quan el plasma 1, plasma 2, plasma 3. Després cau el plasma 3. Quan els hadrons ja no poden aguantar i es tornen a desfer. En cau el plasma 2 quan els leptons es fan. I l'únic que aguanta perquè no és dual, perquè no és matèria, és la llum. I la llum es queda. No cau. Llavors apareix un univers en què han desaparegut la matèria i hi ha només llum una altra vegada. D'acord? Sí, quan diu, per exemple, cau la força feble entre leptons, desapareixen els leptons. Van desapareixent. El que passa és que hi ha leptons més grossos, més petits, els més grossos cauen primer, després cauen els més petits, i ho va dient, perquè veus, els protons pesats, els quarts lleugers, no sé quantos, entens? I encara no hi ha leptons. Bé, aleshores, hi ha una cosa misteriosa que encara no s'explica bé, i és que sembla que l'univers, com si diguéssim, es va separar molt, es va fer com branques, i aquestes branques, en el passar del temps, queden incomunicades, perquè per comunicar tenen d'anar darrere del temps. És a dir, en aquest moment està junt, però en aquest moment ja estan separats. I llavors van quedar uns quants partícules d'aquestes que la seva parella estava a l'altre univers. I no es van poder desfer. Perquè per desfer-se necessitava la parella. Seria la matèria i l'antimatèria. Exacte. Llavors, aquest univers que tenim, tot el que hi ha és una matèria desaparellada, que no s'ha pogut desfer. I se suposa que deu haver-hi en algun lloc un univers amb antimatèria que té antimatèria desaparellada, amb la nostra, que no s'ha pogut desfer perquè estan incomunicats pel temps, perquè a més les partícules no poden viatjar entre elles més de la velocitat de la llum i aquests universos s'han separat tant que per molt que viatgin no troben els altres. M'explico. I no li passa com a les partícules subatòmiques que s'intercomuniquen? Només estem parlant de partícules subatòmiques de l'estona. Ah, bueno. Bueno. Que això és per darrere, això és més enllà del temps. Ah, vale. Però això és una altra consideració que va per aquí. Cap al Neumann. M'entens o no que vull dir? Per què es van separar les parelles aquestes? Pregunta'ls-hi. Jo no hi era. Les parelles... Us li puc preguntar una, que és la que està aquí. Les parelles... Això és una hipòtesi, eh? Una hipòtesi. El fet és que hi ha matèria. Però comparat amb la que hi havia aquí, és infinitament petita. I penseu que hi ha indicis que tot això és veritat, eh? Ara us explicaria els fonaments, diguem-ne, experimentals de tot això que us estic dient. Però és molt llarg d'explicar. No? Bueno, i aleshores doncs ha quedat aquesta matèria. Llavors fixeu-vos
que una vegada caigut tot apareix univers transparent. Veieu? Aquí estem a l'univers transparent. De quin número és? El 165. El Salmonat, 165. Univers transparent, sí. D'acord? Fixeu-vos que això lliga molt amb el meu esquema. És a dir, hi ha plasma fins aquí. És a dir, el plasma, la noció plàsmica, és una noció tangent a gis. I per tant va desapareixent aquí, ja no ho és, però a mig camí és el punt... És el 25%. Exacte, és el 25%. Noteu el rigor d'aquests esquemes? Que no és rigorós al pèl del mil·límetre, però de conjunt déu-n'hi-do, el que salva. Però, a veure, només una pregunta. I tot això que cau, quarts, mesons, etc., doncs... On van a parar? No és com van a parar, ja sabem que... Al subquàntum, al zero, al plasma zero. Sí, és dir, però llavors què queda allà, quan estem aquí al transparent? Es queda tot l'univers expansionat en què hi ha llum, que va i ve... Fotons? Sí, fotons, i les restes d'electrons, hadrons, mesons, que no s'han pogut reaparellar. Ah, o sigui... La matèria, deixem ja la matèria. Tot això que ha caigut, però queden desaparellats. És a dir, no ha caigut tot. És a dir, quan dic cauen, no dic que cauen tots, sinó que alguns queden, que no cauen. Que són els que formen la matèria, la base de la matèria. La matèria de l'univers que tenim. Clar, que no s'ha pogut compensar amb el menys, més menys, i s'han eliminat. Queda clar, tirem endavant, queda clar això, perquè ara entrarem en zones més conegudes. Ara queda transparent. Ara queda transparent. Què vol dir transparent? Vol dir que ha desaparegut aquell caldo tan espès, perquè s'han desfet una altra vegada totes les boles que hi havia. La pols que hi havia, per exacte. I ara pots mirar estrelles que estan a milions de llum sense que pel camí el raig de llum el pertorbi res, i ens arriben dades de molt lluny. Això no podia ser en el temps d'aquí. Primer, que l'univers era molt petit, i segon, que era molt espès. I no hi havia manera de que la llum pogués aguantar una constant, una informació al llarg de molt temps, o de molt espai. És com una mena de boira, però... Exacte. Duria dir allò de concentrar d'estó i... Exacte. D'acord? Bé. I aleshores, a partir d'aquí, veieu que posa nuclis. Sí. Bé. Això se'n diu... nuclearització, em penso. Apareixen els primers nuclis. De fet, el deuteri i el triti són els nuclis molt inestables, oi? I el primer nucli estable és el d'heli. Perquè l'hidrogen no és un nucli, és un protó. L'hidrogen és un protó, un electró... El nucli de l'hidrogen és un protó. Sí. Per tant, això ja ho sabíem, i això ve d'abans. El protó és un hadró. El protó és un hadró. Ah, sí, que diu protons antagònics, sí. Ho veus? Sí. Per tant, no té sentit aquí parlar del nucli de l'hidrogen. Tindrà sentit quan sigui, estem a l'era atòmica, llavors sí que tindrà sentit perquè hi haurà un nucli amb una cosa fora, però si no hi ha cosa fora, allò no és un nucli, és un protó, que és un hadró. Però no insistim, perquè sí. ens anem a detalls, massa detalls. El cert és que, fixeu-vos que hi ha molt curiós, hi ha nucli de deuteri còsmic, nucli de triti còsmic i nucli d'heli còsmic, i punt. I el que ve ara és estel·lar. I aquí aquell salt en gros de temps que hem vist abans. Sí. Bueno, aquest còsmic vol dir que en aquest univers que hi havia, transparent, era un univers de pols. Els grans de pols eren electrons, protons, neutrons i hadrons, és a dir, hadrons i leptons i quarks. D'acord? No hi havia res més, no hi havia estrelles, no hi havia planetes, no hi havia res d'això. No hi havia pols d'aquesta gruixuda, grullera, que tenim ara. No hi havia res, només hi havia això que us he dit. I aleshores comença a fer-se, en aquesta pols comencen a aparèixer unes boletes més complicades, que són els nuclis. I hi ha energia suficient en el món en aquest moment d'expansió, tot això s'ha d'estudiar aquí, eh? Fixeu-vos totes aquestes mesures que hi ha aquí. Són mesures de moltes coses, eh? Mesures, per exemple, d'energia, eh? Aquí es va veient la quantitat d'energia. Ahir es pot saber l'energia per fer un nucli de tal, llavors apareix aquell nucli en el moment que hi ha l'energia adequada, etc. Tot això és molt, molt complicat. Bueno, doncs l'univers es crea nucli, pràcticament deixem el triti i el deuteri, per no explicar-los ara, i apareix l'heli, que és el primer nucli important, que són dos protons i dos neutrons. Es diu nucli que és la partícula alfa. O sigui, el nucli d'heli és més, 0, 0. És a dir, dos neutrons i dos protons. Això és el nucli d'heli.
i es fa còsmic, és a dir, a qualsevol lloc. D'acord? Perquè el nucli de deuteri, per exemple, què és? El nucli de deuteri és zero i més. Un neutró i un protó. Això és el nucli de deuteri. I el nucli de triti és... Un neutró i un protó. No. Sí. Però també el del triti és dos neutrons i un protó. Sí, això mateix. Bueno, però jo no volia explicar-ho. El que passa és que tu no pares de preguntar. Sí, sí, sí. D'acord? D'acord. Aquest quadre... Bueno, no expliquem més perquè és que ens hi passaríem la nit. Només dic que l'heli es fa en l'univers a tot arreu en aquest moment. I avui dia, per saber l'edat de l'univers, una de les coses que es mira és la proporció d'heli sueltu. Por ahí, entremig, en els espais interestel·lars i interconstel·latius i intergalàctics, etc. I això ho poden saber per l'espectre, només, sí. Eh? Sí, i a més ho saben pel triti, per no sé què més, i vaig anar a ser d'acord, sí. Doncs és una de les tècniques que tenen per saber què havia passat al principi. Molt bé. Llavors l'univers passa molts anys, molts anys, molts anys que es queda així. Es va refredant i para de fer-se heli còsmic. Perquè per fer heli còsmic necessita molta energia. I quan l'univers escampa massa ja no hi ha prou energia per centímetre cúbic, i llavors ja no es crea, es queda aturat. D'acord? Llavors ve un procés llarguíssim de que aquesta pols que està feta d'electrons, protons i nuclis d'heli, aquesta pols, per la gravetat, comencen a poc a ajuntar-se. Això té alguna cosa, un concepte d'afinitat, no? Aquest ajuntament. Aquest ajuntament és gravetat. És gravetat, no té res a veure. Home, ens hi anem acostant a l'afinitat. Sí. Ens hi anem acostant. Doncs, aleshores, no m'ho facis pensar massa ara, perquè si no, no acabaré. Aleshores, doncs, a l'ajuntar-se la gravetat, hi ha una llei que diu que quan cauen cossos per la gravetat, augmenta la temperatura. Llavors arriba un moment en què grans masses enormes i molt difuses de pols d'aquest comença a ajuntar-se a poc, i llavors comencen a aparèixer les primeres galàxies, és a dir, primer unes núvols de pols enormes que es van fent de pols d'aquest, eh? Però aquests es van ajuntant entre ells, oi? I al final, doncs, aquesta energia tan forta, això no us ho he explicat perquè no he tingut temps, però hi ha les quatre interaccions, i n'hi ha una molt rara, que és la interacció forta, que només actua quan les partícules estan molt a prop unes de les altres. Llavors, amb aquesta espècie d'acostament que tenen per la gravetat, arriba un moment que esclata aquesta cosa forta, i a l'esclatar la cosa forta hi ha un equilibri entre la gravetat que fa caure i això que tira cap a fora, i es fan les primeres estrelles. Les primeres estrelles són una espècie d'hidrogen, és a dir, totes les estrelles més antigues, és a dir, hi ha dues classes d'estrelles, una és de segon ordre, de segona generació, i una és de primera generació. Les de primera generació són estrelles d'hidrogen, només hi ha hidrogen, oi? I aleshores allà dintre, amb el pes enorme, això després de molts milions d'anys anar-se acostant, eh? I amb la força aquesta forta que se'n diu, tornen a tenir energia per fer-li. I desapareix l'heli estel·lar, el nucli d'heli estel·lar, que és el següent pas. D'acord? Un moment. Deixa'm dir. El Sol, per exemple, és una estrella de segon ordre, però, inclús sent de segon ordre, sobretot és hidrogen, sobretot, és gairebé res més que hidrogen, una massa immensa d'hidrogen, i llavors en el seu centre va fabricant heli. Heli, la paraula helios en grec vol dir sol, perquè es va observant el Sol. I a la capa externa va tirant l'heli cap a fora i va convertint més... El dia que hagi passat tot l'hidrogen heli es morirà el Sol. I això se'n diu una bomba d'hidrogen. Una bomba d'hidrogen agafa l'hidrogen i el fa heli. I el Sol és una bomba d'hidrogen permanent que dura des de fa uns 5.000 milions d'anys. Pregunta. Que fins ara has parlat, a veure, dient-ho així molt ràpid, de partícules. I ens parles de la gravetat, la força de la gravetat quan apareix o no? No, des del principi apareix. Des del principi. El que passa és que la força de la gravetat està mesurada i comparada amb les altres forces és molt petita. I per tant, quan només és eficaç la força de la gravetat, quan hi ha masses immenses, llavors el Sol atreu la Terra, etcètera, etcètera, no? Però dues coses que estiguessin flotant així, o estiguessin aquí flotant i no hi hagués gravetat, només la gravetat d'aquesta amb aquesta, tardarien a ajuntar-se normalment perquè és molt
fluixa, d'aquestes masses molt fluixa. Imagineu un electró amb un protó o el que sigui, no? Quan es va acumular massa que aquesta força... La gràcia de la gravetat és que suma, cosa que no passa amb l'electricitat. És a dir, l'electromagnètica es contrarresta, els signes contraris es neutralitzen i llavors es perd. En canvi, la gravetat sempre suma, sempre suma, sempre suma. I per tant, encara que sigui lenta, és molt segura, és lenta però segura. És a dir, que va sempre ajuntant. I llavors resulta que l'únic problema que té la gravetat és quan està molt junta, ha augmentat molt la temperatura i s'han acostat tant les partícules que surt la força aquesta forta, i la força forta tendeix a rebentar això, a rebentar el que la gravetat havia construït, que són les supernoves, que se'n diu. I les estrelles de neutrons, i les estrelles de les nanes blanques, i els forats negres, i les distàries. Que la gravetat ja estava en el plasma. Sí, estava des del principi. És una força que està sempre. És aquí, veus? Aquí és aquesta, mira. No és... Interacció gravitatòria, és la més baixa de totes. El que passa que aquí es puja molt quan s'acosta a l'origen. És a dir, totes les forces, les quatre forces, en origen són una sola. Això és una cosa que està intentant demostrar. Perquè això, els aparells acceleradors de partícules arriben, no sé, arriben fins per aquí. És a dir, avui dia se va investigant cap aquí. És a dir, s'està creant artificialment situacions semblants a les que hi havia a l'origen. No? Llavors sembla que tot s'ajunta. Què passa? Que aquí és més important la interacció que les partícules. I resulta que la interacció de les partícules també té gravetat. Avui dia quasi no, perquè aquesta interacció és molt feble, però en l'origen sí, per això puja tant. Sí, puja tant per aquí, i baixa. Quan les partícules se separen, i llavors la interacció no té importància, perquè hi ha massa distància, i llavors desapareix una de les fonts de la gravetat. Però això és molt complicat, no m'ho feu explicar. A massa. Veus aquí, la força feble i la força forta cauen. Cauen vol dir que està el món massa separat i aquí ja no afecta. Perquè les forces aquestes actuïn, el món ha d'estar més comprimit. Però aquestes dues forces actuen actualment en el nuclis. Actuen dintre dels protons. És a dir, el que manté units els quarks en el protó són forces febles i fortes aquestes. O sigui, manté units els neutrons i els protons, oi? Perquè si no, no es podria. No es podria anar dintre. Tot això és molt llarg d'explicar. La força aquesta. Sí, això és, sí, però deixem-ho ara, tot això deixem-ho. Bueno, i aleshores resulta que les estrelles són fàbriques de nuclis. Les estrelles són fàbriques de nuclis. És a dir, que dintre d'una estrella no solament es passa d'hidrogen a heli, sinó que quan hi ha heli i l'estrella té prou massa per seguir concentrant-se, seguir la gravetat, apretant-la més i augmentant la temperatura, per exemple, el Sol treballa en el nucli amb 12 milions de graus. No? Hi ha estrelles que treballen amb 30 milions, amb 100 milions i amb 1.000 milions de graus. Llavors es fan nuclis més difícils de fer, i són aquests que van apareixent per aquí. Carboni estel·lar, oxigen estel·lar, magnesi estel·lar, i n'hi ha més, però jo me'ls he saltat. És a dir, he posat de cada no sé quants, he posat un. Perquè a més cada un d'aquests crea una espècie d'inestabilitat, fa un canvi, per això és llarg d'explicar, per mi ho deixem. D'acord? I aleshores, doncs, s'arriba a l'acabament de l'era nuclear, que hi ha el nucli de Califòrnia estel·lar, veieu? El Califòrnia és una cosa horriblement pesat, és una cosa més pesada que l'urani. No n'hi ha aquí a la Terra, no n'hi ha, només que en els acceleradors se'n fa artificial. I quan una estrella arriba al Califòrnia explota tota i se'n diu una supernova. I una sola estrella emet més llum que tota una galàxia sencera, en què hi ha milions i milions de... Quan és una supernova? Quan és una supernova. Actualment hi ha una que ha explotat... Quina diferència d'una nova a una supernova? En què la nova no arriba fins al Califòrnia. Explota abans. Explota. Perquè si són petites, exploten abans. O no exploten, o es moren. És allò que hi ha una de grossa i una de petita, no? Bueno, inverteix sí. L'ordre, es fa sí, positiva sí, la força. Sí, pot ser. Bueno, és que una tercera part de les estrelles són duals. Duals. És a dir, que són dues estrelles que van girant així. Una de grossa i una de petita. Això és molt llarg d'explicar. Aquest senyor és un sac de preguntes. Deixem això. Doncs nosaltres tenim una estrella de segon ordre. És a dir, el Sol, hi havia hagut una estrella de primer ordre, i havia explotat, supernova, i gràcies a això aquí hi ha ferro, si no tindríem ferro, perquè el Sol ara està fent ferro, però aquell ferro del Sol no ens arriba a nosaltres. M'explico o no? És a dir, el ferro que tenim nosaltres és una estrella anterior que va explotar.
Així són restes d'una supernova. Exacte, són restes d'una supernova. Sí, sí, són, és el Sol, tot el sistema solar és un producte d'una altra estrella anterior. Bé, seguim. Llavors, quan explota l'estrella, part es torna a concentrar i surt una estrella més petiteta, i part es converteix en planetes i en altres cosetes que hi ha per ahí, no? Llavors entrem en la fase atòmica, bueno, ja en l'espai intergalàctic, aquest ple de pols i d'estrelles i de galàxies i coses d'aquestes, llavors ja comencen a haver-hi àtoms. És a dir, dintre de les estrelles no hi ha àtoms, perquè hi ha tanta energia que escampa totes les escorces dels nuclis. És a dir, el nucli, per fer un àtom, té de tenir electrons. Aquests electrons hi ha una mica d'estabilitat externa si no es volen. És a dir, l'energia els escampa tots. Però les estrelles deixen, i el que no ha arribat a estrella, por ahí, va deixant coses, no? I llavors allà hi ha electrons que són fets presoners per un nucli i es forma un àtom. I s'han trobat, així, per coses d'anàlisi espectroscòpics, s'han trobat àtoms, no solament àtoms, sinó molècules. El que és curiós aquí, que s'anomena nucli, perquè el concepte de nucli ve a partir d'àtom, perquè sí, és que s'ha anat arribant així, saps? I la paraula àtom també és una mentida, clar, perquè es va arribar d'una cosa anterior sí, que no es podia dividir. Clar, perquè si un nucli s'incana i no es col·loca l'àtom, no hi ha nucli. Sí, però clar, és un concepte posterior. Sí. Dir, la nomenclatura ve de revés. De revés, clar. És a dir, l'àtom era perquè els químics i els alquimistes no havien pogut dividir-los mai. Havia dividit molècules, però no havia dividit àtoms. Llavors deia àtomos, que vol dir no divisible. Àtome, sí. Doncs aleshores apareixen els àtoms en la periestel·lar. Veieu que posa aquí periestel·lar? Al voltant de les estrelles, però lluny de les estrelles, perquè a prop hi ha massa vent d'energia de l'estrella, i aleshores no deixa tranquil·litat per fer àtoms, no? Es fan àtoms, inclús es fan algunes molècules. Inclús molècules orgàniques, molècules que es pensaven que requerien la vida, doncs es fan molècules orgàniques espontàniament a l'univers, en llocs adequats, periestel·lars normalment, no? Periplanetaris, el que sigui. Àtom de criptó. Bueno, doncs ja estem en torn estel·lar molecular, a l'entrada de l'era molecular. Llavors, en els llocs on l'estrella ja no hi arriba tant, llavors fan planetes. I també es fan igual, els pols, que es va juntant i va agrupant-se. I quina diferència entre un planeta i una estrella? Doncs que el planeta no té prou matèria per pesar lo suficient per arrencar aquesta força forta que hi ha dintre de les estrelles. I el cas més divertit és el cas de Júpiter, que era tan gros que quasi va fer estrella, però no va arribar a ser estrella. Si hagués sigut una mica més gros, hagués sigut una estrella doble, el Sol i Júpiter. Però com que Júpiter va fer fallida, doncs ha quedat com un planeta. Un astre frustrat. És una estrella frustrada. Sí, sí. Astre no, perquè les planetes també són astres. Ah, bueno. Doncs una estrella frustrada. Però és tan gros que arrossega el Sol en el seu moviment. És a dir, que nosaltres imaginem d'això, Júpiter donant volta al voltant del Sol, i en realitat fa així, d'això. El va estirant. A fer així. De fet, són una cosa dual. Tot s'estira, la Terra també estira, però és tan petiteta que no va llogar pràcticament res al Sol. Però el Júpiter sí, i el centre de gravetat del sistema solar no està dintre del Sol, sinó que està fora del Sol, entre el Sol i Júpiter, més aviat a prop del Sol, però vaja. Està fora del Sol, clar, perquè ell va al voltant del sistema de gravetat propi. Exacte. Està això? Llavors aquí ja començo a explicar en plan de geologia la formació del planeta Terra. L'era molecular. Llavors, després en plan ja darwinista, l'era celular, l'era metazoica i després l'era social a base d'agrupacions, jo dic naturals, l'agrupació de família, barri, municipi, comarca, que són agrupacions de parents, no? Llavors, doncs, la paraula nació ve de natural, són nacions de gent que ha nascut uns dels altres, que avui està molt enredat per les emigracions laborals, per les emigracions militars, per els exilis polítics i per mil coses més, no? I crea problemes, crea desordre, crea caos. I després a poc això es va sedimentant, en els llocs es pot sedimentar, en llocs com Bòsnia no s'acaba de sedimentar, oi? O als Estats Units, que és un merder. Però vaja, es van sedimentant més o menys els llocs i es van renacionalitzant coses que s'havien rebregat, diguem-ne, no? Però això ha passat exactament igual amb això, que amb els planetes, que amb les estrelles, que tot. És a dir, han rebregades
Exacte, van fent. I igual com les estrelles sempre es van fent, igual com els tot es va fent sempre, també les societats rebregades després es tornen a anar refent com hi hagi una miqueta de bon ambient o que hi hagi una miqueta més oportunitats o el que sigui, no? I fixa't, per tant, que és una llei que la faig servir, és globalista, no? Va seguint tot fins al final. Em sembla que ja n'hi ha prou, d'explicació. Sí? Va, ja són dos quarts. Volia avançar més, però ho sé. Sí, està molt bé, això. Sí. Però Déu-n'hi-do, El d'avui, Déu-n'hi-do. Sí, sí, la teca que hi ha. Sí. Molt bé. Ens hem menjat 7.000... No, 7.000, no, 15.000. 15.000 milions. No, 7.000 primers han sigut una mica més costós. Sí. Però el bo del cas és que fixa't que el pas de l'heli còsmic a l'heli estel·lar, llavors aquí hi ha un període de que tot es queda quiet, oi? Per anar recollint energia, oi? I des de... Sí, però la proporció va ser la mateixa, eh? El salt aquest, després els salts que són llarguíssims, els que venen després. Perquè aquí és bestial, perquè això és una 10 milionèsima d'any i en el que ve ja són 270 milions d'anys. I el que ve després què és? 31.000 milions d'anys. Ai, 3.100 milions d'anys. A veure, un momentet. I l'altre 3.500 milions d'anys. Vindrà d'un milió, eh? Sí, 2 a 3 i 3 a 1 a 5. El que passa que tot això és el que se separa, però potser en un altre lloc va ser de pressa. Però vaja, hi ha aquí una espècie d'aturada còsmica, com si diguéssim, no? I en la Terra ara no hi ha. En els acceleradors de partícules en creen. I això és el que dona peu a pensar que sí que n'hi ha de l'antimatèria. I també no solament en els acceleradors, sinó que també els rajos còsmics que ens arriben de fora, que creen l'antimatèria per moments. El que va ser molt inestable perquè pesa la matèria. Ara, no us dic que es feia Califòrnia amb els acceleradors com... S'agafa urani i s'enriqueix, llavors va al següent i així van pujant i han fet 5 o 6. Enriqueix vol dir, afegint-hi. A veure, mira, això ho tens aquí, em sembla. Això ho tens aquí. A veure si hi és. Vol dir enriquir, vol dir afegir-hi què? Afegir-hi partícules alfa, o electrons, o... Xucant. Sí, sí. Xucant o llençant. A veure si ho trobo aquí, mira, veus? No, a veure, només és... Mira, l'urani, això és el Mendelejev, això és el quadre del Mendelejev. Llavors, l'urani, tori, actini, urani. L'urani està aquí. Doncs aquest és més gros, l'urani és l'últim natural que tenim aquí a la Terra. I aquest és més pesat i s'ha fet ja artificial. No ho veig ben bé. Neptuni. Després el plutoni. Has sentit parlar del plutoni? Sí. Radioactiu. Plutoni no està bona. Es fa en les centrals radioactives, en les centrals nuclears. Però per ahir n'hi deu haver-hi. Segurament que sí, per ahir, però aquí a Terra no n'hi ha. Plutoni. Americi. Aquest que no sé què és, aquest que no sé què. Aquest és el Berkeley, aquest no sé recordo què és, i aquest és el Califòrni. I encara n'hi ha dos més, artificials. Artificials, i el Califòrni no n'hi ha, però s'ha creat. El qual vol dir que si s'ha creat, segurament també n'hi deu haver-hi volat. No, és que se sap que hi és a les estrelles. I per això... I aquests altres que hem dit també hi són a les estrelles, el que no són aquí a la Terra. Perquè és una energia per una composició, i en el Sol tampoc hi són, perquè és una estrella que no ha arribat encara. Vale, vale. Què poses això? Ho girem o ho deixem? No, deixeu. Sí?